En Carles i l'Imma viuen en una casa preciosa enmig de les vinyes. És una masia antiga, de pedra vista. Dues plantes, les golfes, un petit tancat en una banda amb un parell de cavalls i un garatge ple d'eines del camp. Hi viuen des de fa una pila d'anys, molts anys. Es van casar molt joves. Aquest matí s'estan tots dos a la cuina. Estan fent un cafè, parlen, miren a través dels vidres de la finestra el dia assolellat i veuen el fill petit, en Roger. Fa hores que tresca amunt i avall. Li han donat una petita destral perquè se'n vagi fins al bosquet que hi ha al costat de la casa. Que porti llenya. Així la faran servir per fer la brasa, per poder fer el dinar. I el nen minga anar amunt i avall una i altra vegada. L'han vist arrossegar troncs ben grossos. En Carles se'l mira i somriu. Imma, d'on ha sortit aquest nen? Té una energia que no se l'acaba. Els seus germans no eren així. I tant si eren així, li diu l'Imma. El que passa que els seus germans, tots tres, van néixer esglaonadament, tenen més de 20 anys que ell, i jugaven entre ells, i tu no havies estat tan contínuament jugant amb ells o portant-los a tot arreu. És molt senzill. També ens hem fet més grans nosaltres. Te n'adones, no? Sí, però al capdavall som joves. I tant si som joves. En Carles li ha fet un petó a l'Imma. I com és que vam tenir aquest menut? No te'n recordes? Estàvem aquí mateix. Se'ns va cremar el sofregit. I ell l'ha besada. I ha recordat perfectament l'aroma dels seus cabells, el tacte de la seva pell, aquells llavis molsuts que tant li agraden. En Roger, però, que d'aquestes coses encara no hi entén, ha enfilat directament des de fora l'era cap dins a la cuina. Papa, ja tinc la llenya preparada. La farem pel dinar, d'acord? Prepararé la brasa, però m'has d'ajudar, que no em deixis fer res a mi sol. Ja saps que si hi ha foc, doncs, no ho sé, m'has d'ajudar. I el pare ha sortit cap fora. L'ha ajudat i cap al tard. Han fet la brasa, han dinat, i quan ja estaven a punt d'acabar de dinar, en Roger li ha recordat la promesa que en Carles li havia fet el dia abans. Papa, hem d'anar en bicicleta, aquesta tarda? Sí, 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 anirem en bicicleta. Marxem ara ja? Ep, a poc a poc, hem de fer el cafè ta mare i jo. I els postres, i podem parlar una estona més, no? Tots junts? Sí, però és que se'ns farà tard. No, no se'ns farà tard. El dia ja és ben llarg. I després volem anar a fer la migdiada. O sigui que una hora i mitja, si fa no fa encara. Papa! Però aquí no hi ha negociació possible. L'Imma i en Carles, després de dinar, després del cafè, han pujat cap a l'habitació i han sentit el nen que jugava a baix tot sol. S'han estimat una estona. Potser poc, potser voldrien tenir més temps, però se'ls escola de les mans. I la criatura ben aviat ha tornat a pujar i aquest cop ja porta els cascs de la bicicleta a les mans. Papa, vinga, va! Ni tan sols ha trucat a la porta. En Carles s'ha aixecat ràpidament. Imma, anem fins al Castellot i tornem. I ha pujat a la bicicleta. Pare i fill han pujat, cada un d'ells, a la seva pròpia bicicleta. I el fill ha arrencat ràpidament, rebent, com si volgués tallar el vent. I el Carles, xino-xano, l'ha anat seguint. El fill ja coneix el camí. Ja fa temps que puja sol al Castellot. És simplement el va talaiant així, una mica des de lluny. Es paren a la carretera, fan els creuaments oportuns. Però ara el nano l'adelanta. Va ràpid, va carregat d'adrenalina. En Carles s'encanta una mica. I quan ja han pujat la meitat del camí de la muntanya, veu el fill que l'espera. Està mirant l'horitzó infinit, preciós. El dia és net i clar, es veu fins i tot el mar. Totes les coses del Garraf. Papa, no m'agrada que siguis tan vell. Però què dius? I en Carles? En Carles s'ha quedat blanc. Se li ha tallat l'alè. No sap què dir ni què contestar, i abans no pugui respondre o trobar alguna hipotètica resposta, el nano ja ha tornat a enfilar camí amunt, pedalant, tranquil, com si no hagués dit res. I ell aleshores agafa la bicicleta i segueix rumiant i rumiant i rumiant i vol agafar el fill per arribar a l'hora que ell fins i tot arribar-hi una mica abans i comença a pantejar i es cansa i nota que allò no pot ser, que ell realment no és tan gran, que té l'esperit jove i quan arriba al capdamunt de la muntanya, al Castellot, quan el nen ja torna a estar esperant-lo, ell intenta justificar-se i dir-li que al capdavall això de l'edat és com una invenció, que l'edat es porta al cor, en l'actitud, que tampoc és tan gran,
que ara que ells són joves, a tothom el veuen molt més vell que no pas és. No se'n surt. El Roger se'l mira i mig somriu. Papa, és que no m'has entès. No volia dir això. El que volia dir és que a mi el que em sap greu és que siguis tan gran perquè els meus germans han tingut molt més temps de viure amb tu que no pas tindré jo. Com entens ara el que et volia dir? Sí. En Carles ara ho ha entès. I abans de poder-li dir res amb el nano, ell ja ha tornat a baixar, camí avall. I ell l'ha seguit, però aquest cop en tranquil·litat. Perquè no cal avançar ningú, no cal córrer més que ningú. Simplement, ara en Carles, amb el cor bategant desbocat, en lloc de pedalar, bola.